D'acord? El primer que farem serà els que composem aquest equip de formació i que hem estat organitzant aquesta formació aquest primer mes de setembre. De fet, ho portem temps organitzant-la, però vam començar després de finalitzar les vacances d'estiu. En primer lloc, la Maria Antònia Castell, que és la Tona Castell, que molts de vosaltres ja la coneixeu perquè us ha enviat correus per fer la formació, és la que s'ha encarregat de la borsa de formadors, etc. La Virgínia Marugan, que és la persona que organitza Odissea i amb la que si hi ha algunes incidències a Odissea o problemes tècnics amb Odissea us podreu adreçar a ella. Bona tarda a tothom. Hi ha la Maite, que no sé si s'ha incorporat, la Maite Ferrer. Sí, aquí. La Maite Ferrer és l'altra persona que porta tot el tema, sobretot de l'acreditació de la competència digital docent, però també ha donat un cop de mà en temes d'Odissea i de l'organització de les formacions on esteu implicats tots vosaltres. Finalment som tres, el Ricardo Martínez, que és una de les persones administratives de l'equip. L'altra és la Marta, que avui no vindrà, però que la propera setmana, el dia 14, que fem una formació per Novell, sí que hi serà. Ell porta tot el que són els temes administratius, els que us envia els correus amb l'acceptació i tota l'altra documentació i després recollirà les actes a final del curs. I jo mateix, en Pitu Martínez, que representa que sóc el responsable de formació de l'àrea de cultura digital. Molt bé, doncs, si us sembla, comencem la presentació. Us hem preparat una presentació que estarà en l'Odissea de coordinació. Què hi són tots, Virgínia? A l'espai de coordinació, que després en parlarem amb més detall, només hi ha aquelles persones formadores que no tenen coordinadors i els coordinadors i coordinadores. Encara no hi ha la presentació. Quan acabem la reunió la penjarem. Llavors, els coordinadors ja compartiran. Si hi hagués algun error, que l'anotem i llavors la pengem ja bé. Llavors, els coordinadors ho passaran ja als formadors que no tenen accés a aquesta... I la gravació passarà el mateix. De fet, perdona, la presentació l'enviarem demà o demà passat a tots. Perfecte. Molt bé. Un moment, que hi ha una persona que vol entrar. El que parlarem avui és que hem fet la presentació de l'equip, que ja us l'he feta. Parlarem de l'ordre que va publicar-se el dia 2 de juliol i que regula la competència digital docent, substituint la resolució que hi havia de 3 de febrer de 2023, i us explicarem quines coses ja no fa l'ordre, quines sí que farà. D'acord? La formació d'aquest curs, la que esteu tots implicats, la presentació dels cursos i persones formadores, referents de la formació, coordinacions i suports, el calendari, que farem 3 blocs, dels cursos més curts, de 20, 25 i 30 hores, els cursos de 45 hores i després els cursos que són en torn únic, que són els cursos acreditables, de l'A2, el B1 i el B2. Després parlarem del rol de les persones formadores, el cicle que cobreix el curs en línia, de la gestió administrativa i un torn de preguntes. Mirarem de ser el més ràpid possible perquè no s'allargui excessivament la reunió. L'ordre d'acreditació de la competència digital. El 2 de juliol es publica aquesta ordre, la EDF 107 de 2025 de 26 de juny, i estableix la nova manera d'acreditar la competència digital docent. Us mentaré un cas, per exemple. En la resolució permetia que es pogués fer una suma d'hores per acreditar els nivells A1 i A2 i si, a més, a la suma d'hores, amb les hores que toca del B1 i el B2, s'hi aportava un certificat de la direcció conforme s'acreditava que la persona interessada
treballava la competència digital de l'alumnat, doncs se li donava un B1 o un B2 en funció de les hores de formació. Això ja no existeix. A l'ordre això ha desaparegut. Per tant, l'única manera d'aconseguir acreditar una U o una 2, les dues úniques maneres, però de moment parlem d'una única. És el curs de formació específica de l'1 a 1 i la formació específica d'una a 2. Pot ser, nosaltres no oferirem com a departament, no oferim a A1, sí que oferim a l'A2, de fet, aquí sou uns quants que fareu de formadors d'aquest A2, però sí que hi ha entitats col·laboradores que ofereixen aquest A1. D'acord? Llavors, després us passaré una altra que s'assembla molt dient quines coses que certifiquem ara. En el B1 hi ha el curs de formació específica de B1, de les altres dues coses en parlarem després. Del B2, un curs de formació específica pel B2 i el curs complementari del B2, que fins ara no s'ha reconegut. Totes les persones que anteriorment havien fet aquest complementari, ara els hi apareix això ja certificat i acreditat, perquè fins ara, fins que no ha sortit publicat això, no podíem acreditar aquest B2 amb aquesta formació perquè no ho contemplava la resolució. I pel C1 i el C2, bàsicament és el procés d'anàlisi i validació d'evidències i també l'avaluació mitjançant l'observació de la pràctica professional, tot i que aquesta part de l'avaluació de l'observació hi ha aquests punts que hi ha aquí sota, que d'ofici els coordinadors i coordinadores digitals de centre amb 2 anys i el nomenament, perquè hi ha moltes persones que en el centre li diuen faràs de coordinador digital, però no els hi fan el nomenament i que ja no li serviria, vaja. Ha de ser amb nomenament i 2 cursos escolars, llavors tindria un C1 o d'ofici aquelles persones que han exercit com a assessor o assessora digital o gestor o gestora TIC amb un nomenament durant 2 cursos escolars també i sobretot els serveis territorials. I llavors un procediment que serà una convocatòria que esperem que al llarg d'aquest curs es pugui fer. I el C2, una mica semblant, tot i que no hi ha avaluació mitjançant l'observació professional, però sí que hi haurà un procés d'anàlisi i validació d'evidències. En un primer moment és possible, i dic que és possible, que hi hagi un procediment intern amb serveis territorials perquè hi pugui haver almenys una persona amb un C2 per poder fer amb posterioritat d'avaluador o de validador i participar a la comissió que validarà el procés general. I llavors això també esperem que serà bastant aviat. Anava a dir si passem la diapositiva i sóc jo qui ha de passar-la. I aquí teniu una mica el mateix, però només el que estem fent ara. En l'A1, la formació específica de les persones que hagin fet aquest curs de les entitats col·laboradores, l'A2, el curs de formació específica de l'A2 i aquelles persones que han acabat la carrera o el màster, no, el màster encara no, la carrera d'educació, poden obtenir a partir d'aquest any el títol oficial i el nivell A2. Del B1, el certificat de la formació i el projecte eTwinning, amb aquestes condicions, un segell de qualitat de mínim 18 punts a partir del 2020, o sigui que aquests tenen recorregut. El B2, el mateix, un curs de formació específica del B2, que és el que oferim aquest any, alguns de vosaltres sou formadors, el curs complementari, que són 20 hores, però que té la condició que han de tenir acreditat un B1. I això es va fer perquè no haguessin de fer 60 hores per un B1 i 70 hores més per un B2. I al final, l'acreditació del perfil professional en competència digital docent. El C1, si ets coordinador o coordinadora digital de centre, això que he dit abans, amb nomenament i 2 cursos escolars, i els assessors i assessores digitals. I aquí a la dreta teniu els 2 que estan preparats ja, han de passar el procés de validació, que és el procés de passar pels serveis jurídics, passar per la mesa sectorial, que l'aprovin i ja el tindríem a punt per fer la convocatòria.
És possible que o abans de Nadal o just després de Nadal pugui sortir. És possible. D'acord? Vale. La formació telemàtica és un moment que m'he saltat una ara. La formació telemàtica està organitzada més o menys com l'any anterior. Incorporem el curs de B2 temàtic no, específic de 70 hores, que abans no el teníem. Fem molts cursos certificables, que són aquests cursos temàtics de 20, 25, aquests d'aquí. No sé si veieu el punter. Perdó? Bueno. No, el puc portar. La de Vini. Ja està. Tot controlat. L'acreditació, aquests cursos d'aquí a l'esquerra, aquests són els que acrediten un dels nivells de la competència digital docent que teniu aquí i que, a més d'això, certifiquen hores de formació permanent. Els temàtics aquests també certifiquen hores i la formació oberta que en tenim, gairebé tot el que tenim aquí i més, està dins d'una categoria que es diu formació oberta on tenim tots els cursos a punt. Perquè veieu les xifres, crec que el primer torn mai havíem tingut 4.672 peticions. Són peticions, hi ha persones que han demanat més d'una formació. Per això us poso aquí les assignacions. Hi ha assignacions que són 4.712, això és les persones que teniu. Hi haurà algunes baixes perquè assignacions úniques són 3.628, l'altre són persones que han duplicat. Això vol dir que pot passar que hi hagi una persona que tingui el B1 i un curs certificable i ella ha de decidir si vol fer els dos o només en vol fer un. Per això creiem que hi haurà algunes baixes. En total, hi ha 130 formadors i 8 coordinacions. O sigui, 8 persones que coordinen cursos massius, com per exemple el d'IA, el d'intel·ligència artificial, que hi ha 28 grups, o el de B1, que hi ha 19 grups. D'acord? Molt bé. Això qui li toca? A mi. A veure, com esteu veient, sou un gran nombre de formadors. Llavors, intentarem que tots sortiu amb el vostre curs molt gestionat, o almenys que la gestió que us plantegem sapigueu de quin curs es tracta. Com veieu, estem parlant de 28 tipologies diferents, sense comptar subxarxes ni territorialitzades. Estem parlant d'un munt de formadors. Llavors, així una miqueta pensant, en aquests moments ens assemblem com unes puntes de coixí on hi ha molts boixins i per anar teixint tot el que serà una filigrana ben feta, amb la qual cosa el primer que us vaig a demanar abans de passar a la següent és que us apunteu tots, i heu d'apuntar ja cadascú paper i llapis o en algun lloc, o al mòbil o on vulgueu, us heu d'apuntar la vostra tipologia de GTAF. És a dir, jo ara anirem passant els cursos i a on estareu absolutament tots els formadors. Mireu allà on estigui el vostre nom les 4 primeres dígits que teniu al costat del nom del vostre curs. Per què? Perquè després, quan expliquem el calendari, quan expliquem gestions, quan expliquem diverses coses, veureu que ho fem, o vosaltres ho trobareu amb aquesta diapositiva, segons aquestes 4 dígits que ara mateix passarem. D'acord? Per tant, us demano en aquest cas una mica de paciència, però sobretot fixeu-vos quin és el vostre codi tipus del GTAF. Li diem així, però són les 4 primeres xifres que veureu ara mateix. Per tant, passem la primera. Ara venen
el que serien els cursos que li diem acreditables versus els cursos certificables. Però és una nomenclatura que fem servir nosaltres, perquè els acreditables, naturalment, també són certificables. Però aquí ens referim als que un cop superat el curs doncs faran tota la gestió de l'acreditació. Els colors són els mateixos que en les anteriors diapositives. Per tant, el nivell A2, veieu que és la Marissa, que sí que té coordinadora, tenim aquí 5 persones i és el A005, el codi. Al costat tenim el B1, que és de 60 hores, la Noelia Garriga és la coordinadora, si no m'equivoco, 2, 4, 6, 8, 10, sou 20 formadors i el codi és el A010, d'acord? Us heu vist tots? Doncs passem. Gràcies. Seguim amb els B1s, però ara els temàtics. Aquí ja n'hi ha menys persones, per tant, els que sabeu que feu temàtics B1s, doncs aneu veient. Creació audiovisual de l'aula, A011. Pensament crític, A012. Creació de continguts interactius, A013. Entorns virtuals d'aprenentatge, A014. Creació de recursos i presentacions multimèdia, A015. I repensem i transformem l'educació infantil en l'era digital, A016. D'acord? Aquestes persones, que són 9, si no m'equivoco, 10 persones, espero que ho hagin vist, perquè, a més, algunes són ja veteranes, però el codi poder hagi canviat dels anteriors cursos. Doncs seguim amb cursos acreditables. Gràcies, Anna. I ara tenim els del B2. B2, el complementari de 20 hores, atenció que és A120. D'acord? A120. Teniu a la Laia, que és la persona que també el va elaborar, i sou 6 persones que acompanyareu o estareu amb la Laia en aquest curs complementari, que aquest és de 20 hores. Curs nou de trinca, de 70 hores, del nivell B2, de 70 hores, com deia. El codi A020. En aquest cas, no és que hi hagin coordinadors per diferents formadors, sinó que és un equip de coordinadors, que és el José Luis Lázaro, la Mireia Usar, el Tarek Lufti i la Tània Molero, i els cursos que s'ofereixen són 10. 10 de diferents, malgrat que esteu veient poder també a l'equip que farà un sol curs. I la resta sou les persones que esteu aquí. Molt bé, gràcies, Tarek. Doncs seguim i ara sí que venen els cursos ja que li diem certificables. Repeteixo, els altres també ho són. Doncs, aviam, no va per hores, sinó que ho hem fet per el que són els codis, malgrat que comencem per aquest que és poder més diferent, que és ara comencen a les Ts. A l'A eren els acreditables, el T seran aquests més de certificats. T199, Educació en el canvi climàtic integrant recursos digitals. T012, Ciberseguretat a l'aula. T113, Administració de nodes de 45 hores. T114, Administració d'un model de centre també de 45. T115, Administració de Workspace de 45 també. T116, i el tanto, que és aquest, només és el de l'actualització de només 20 hores. Alguns que ja sou veterans també heu vist que canvia de l'any passat. Vist aquestes persones, espero que sí, seguim. I si no, per al xat ho aneu preguntant i el Toni. Ho aneu preguntant i en un moment donat us ho mirem nosaltres, que ho tenim aquí. Seguim. T120 és el l'EVA Classroom, de 25 hores. També 25 hores el T130, Inspiració Creativa Digital a Infantil. De 45 hores
creació de continguts a Màxim P, té 170. T171, estudi de ràdio a l'escola, de 30 hores. T172, creació audiovisual a l'aula, de 30 hores també. I T198, desinformació i fake news, també de 30 hores. I ara anem amb uns altres que ens apareixen per aquí. Canviem. T150 i T151. Ambdós són els d'intel·ligència artificial. El T150 sou 28 formadors que us hem dividit amb dos coordinadors, malgrat que compartiu naturalment l'espai, però no us veureu en principi. Teniu tots, és el T150, és igual ara qui sigui el coordinador, més que res, això ja serà una gestió dintre d'Odissea, però ara, per al que és la part administrativa, això és igual. T150 sou totes aquestes persones i el T151, que és aquesta cocreació de situacions d'aprenentatge amb intel·ligència artificial generativa i que explorin, és el T51 i tenim el Miquel Àngel Fuentes també fent de coordinador d'aquestes 6 persones que tenim aquí. D'acord? Si algú no se'n recorda, no ho ha agafat o el que sigui, després per al xat ho aneu dient i ho rebusquem. No us preocupeu perquè us tenim a tots amb moltes llistes perquè ja veieu que o ens organitzem molt bé o això pot ser un caos. Ara per ara comencem amb els boixins de les puntes de coixí a teixir una miqueta la filigrana. Doncs seguim. Ui, si ens faltaven uns quants. Mare meva. Aquests són els últims ja. Perdoneu, aquests són els que tenen més un caire de pensament computacional i robòtica. Ja me'ls deixava i perdoneu. El 160 ja ho sap, el Manel Guzmán i el Salvador Pérez, que volen compartir el 160 i 162. Cap problema, aquí ho tenim. El T164 és l'aprendre amb Scratch, de 30 hores, i el d'inici al Python, el T165, que també té un coordinador que alhora farà també de formador i sereu aquestes 7 persones que fareu aquest curs de Python. Aquest també és nou de trinca, no l'havíem ofert mai i veritablement també ja veieu que ha tingut molt d'èxit a l'hora de fer les inscripcions. I jo crec que ara sí, ja hem passat per tots els formadors. Això ho mirem, Mireia. Sí, ens ho apuntem. Gràcies. També, per si de cas no haguéssiu agafat aquest número, quan entreu al curs d'Odissea, el títol comença amb el codi tipus, d'acord? Així que està per tot arreu, no hi ha problema. Anem a parlar dels espais de comunicació que tenim, d'acord? Bàsicament tenim el mail, que és el de formació CD, que ara per ara, si per exemple no podeu accedir al curs o hi ha qualsevol incidència, ens ho feu arribar per allà. I llavors, mentre van els cursos en marxa, tenim aquest espai de coordinació habilitat, que hi tenen accés les persones formadores que no tenen persona coordinadora i les persones coordinadores d'aquells cursos que tenen un gran volum de formadors. Aquí teniu els codis, com que ja us l'heu apuntat, ja sabreu si tindreu accés o no hi tindreu accés, i a partir d'aquí, aquí dins hi trobareu un fòrum, que és aquesta comunicació directa que teniu amb nosaltres per dir qualsevol tipus d'incidència que heu trobat en el curs, inclús dubtes que teniu que no sabeu exactament com resoldre, qüestions que tenen a veure amb GTAF, amb l'acreditació, no, a l'hora de quan acaba la formació. És a dir, qualsevol dubte de qualsevol tipus que tingueu que no sigui de caire personal, el podeu transmetre en aquest espai que tenim habilitat. A més, també hi ha models de text per fer la presentació. Aquells cursos que són molt llargs i que tenen aquells textos d'obertura de mòduls, doncs també teniu allà models. I quan acabem aquesta presentació també hi posem quan acabem aquesta reunió també hi posem aquesta presentació per si o bé no hi heu pogut assistir o voleu consultar aquesta informació que us hem anat donant. D'acord?
Dins de cada curs, a més, també hi teniu un fòrum que a cada curs s'anomena de manera diferent, però entendreu perfectament que és aquell espai en què podeu posar en comú diferents aspectes, ja sigui de l'avaluació, de criteris, de quin tipus de respostes heu donat, d'acord? Llavors, els que teniu el coordinador o coordinadora, aquest l'utilitzareu molt, perquè serà allà on el coordinador o la coordinadora es posarà en contacte amb vosaltres, us oferirà els models de text o qualsevol altra informació, i per aquelles persones que esteu en cursos que no teniu persona coordinadora, també és un espai en què podeu compartir, com us deia abans, diferents aspectes sobre el curs. D'acord? El Jordi, abans que passem, potser és algun dubte sobre el que acabem de dir? Sí, dispensa. Al curs només hi ha un fòrum de presentacions? És aquest on... Ara mateix, perquè només està visible aquest fòrum. És a dir, quan hi accedeixis, que de fet, si hi ha algú que no pugui accedir-hi, sisplau, també feu-nos-ho saber a través de formació CD, d'acord? Aquelles persones que no teniu coordinació o tots aquells que sou coordinadors i heu de poder accedir en aquest enllaç que es veia a la diapositiva anterior. Ara mateix només es pot veure el fòrum de coordinació i després hi apareixeran els models de text, la presentació i també us anirem deixant informació rellevant d'algun tipus. Virgínia, jo crec que el Jordi Quesada volia dir que en el curs seu només apareix un fòrum de presentació i no apareix el fòrum de coordinador, de formadors. Doncs, ho revisem. Disculpa, Jordi, havia entès una altra cosa. D'acord, doncs també. Ara m'ho apunto i el posarem. A vegades, en fer les importacions, es pot perdre un fòrum d'aquest tipus. Gràcies. La Raquel Garcia diu que no pot accedir. Ara estan tots els cursos en ocult pels estudiants. Tots els recursos de dins el curs també estan ocults. No és visible als estudiants, però vosaltres hauríeu de poder veure com a tutors. Si no ho podeu veure, ens ho heu de dir, perquè mirarem a veure què passa. D'acord? No, el que pot ser és que no poden accedir perquè està ocult. Disculpeu, ara el posarem. No. Al curs, els tutors hi han de poder accedir, ocult. Sí. Ja, però el de coordinació el tenim. El de coordinació. Estan com a participants, per això que potser no poden accedir al de coordinació. Doncs llavors sí. Aquest sí. El Javier Toledo. Sí, bona tarda. Volia fer una consulta. Havia preguntat sobre l'espai de cursos que no tenen coordinació. Jo tinc l'experiència de cursos amb coordinació, però no sense. Llavors, preguntava si és que dintre dels meus cursos d'Odissea si hauria d'aparèixer aquest espai o és només a través de l'enllaç. L'espai de coordinació, vols dir? Sí, el no tenir curs amb coordinador. Teòricament, en els meus cursos hauria d'aparèixer. El que passa que és el que diu la Virgínia. Tu estàs com a participant i, per tant, està ocult a participants i no ho veus. Però això ho farem visible ja. Vale, segueixes, Virgínia? Sí, no passo jo a explicar el tema dels calendaris. Perdó. Sí. Com us han dit abans, havíeu de recordar el codi tipus, havíem dit que eren 3 grans blocs, però finalment hem hagut de reorganitzar una miqueta els grups degut a les característiques que tenen alguns cursos concrets. Començaríem per aquesta diapositiva, que és la que teniu aquí al davant, que serien els cursos curts. Si us fixeu, teniu els de 20, 25 i 30 hores. Fixeu-vos que no hi són tots. Els de 25 i 30 hores sí. Els de 20 hores només apareixen l'A120, que seria el complementari de B2, i el T112 i el T116. Els altres dos de 20 hores apareixeran més endavant. Aquests cursos que teniu aquí, fixeu-vos que inicien el dia 14 d'octubre, com tots, i la finalització, en aquest cas, d'aquests cursos curts seria el de 14 de desembre. Per tant, aquests els finalitzaríem abans de vacances de Nadal. I aquí teniu totes les dades de totes les coses que han de fer els participants a la columna de l'esquerra i vosaltres com a formadors el que teniu a la columna de la dreta.
En aquesta reunió no entrarem ara en detall a tot el que s'ha de fer, sobretot de cara a final de curs en el GETAF, perquè això ja s'explicarà més endavant. Però vaja, està bé que ho tingueu aquí com a recordatori de cada data, que és el que passa a cada moment, amb obertura de qüestionaris, accés als cursos, consulta de qüestionaris, introducció de dades al GETAF, ho teniu aquí recollit. Per tant, al llarg del curs ho teniu de referència. Un altre, les baixes el formulari de baixes, això també apareix en tots els cursos en el bloc de la dreta, aquí no sé si el tenim, però us ho puc dir per cada grup de cursos, us puc dir ara que aquests cursos... Maite, després. Sí, ho diem després? Doncs així ja. Ens centrem ara només en que teniu això i aquests curs. Vaja, començament 14 d'octubre, finalització 14 de desembre. I les altres dates les teniu aquí de referència. Passem al següent grup de cursos. Aquí tenim els dos que dèiem abans, els dos cursos de 20 hores, que són el T160 i el T162, són els dos cursos de sensors. Estan en aquest grup junt amb els de 45 hores perquè per temes de calendari aquests tenen unes sessions síncrones i no coincidien ben bé amb el calendari curt per acabar abans de Nadal i per això els tenim aquí. En aquest cas també comencen, com tots, el 14 d'octubre i aquests finalitzaran més endavant els de 20 hores el 30 de gener i els de 45 hores el 2 de febrer. Com les dates eren molt pròximes, per això els hem agrupat, perquè la resta de dates, de qüestionaris i finalització, introducció de dades a GETAF, les hem fet coincidir per proximitat de dates. D'acord? Amb això seguiríem el següent grup de cursos. Ara ja passem als que són acreditables, els de 50 i 60 hores. El de 50 és només el d'A2 específic. A 60 hores tindríem els B1s. Veieu que no hi són tots. Aquí tenim 4 cursos temàtics i l'específic de B1. N'hi ha 2 de temàtics que estan en l'altre grup, també que per característiques dels grups ens ha anat millor agrupar-los amb el B2 de 70 hores per tema de dates. Però vaja, aquests d'aquí, els que teniu aquí, la 010, el 012, 013, 014 i 016, aquests comencen 14 d'octubre i finalitzen el 22 de març. Per tant, entre aquestes dues dates teniu aquí també la resta, com hem dit abans, dates per participants i formadors de referència. I per acabar, l'últim grup, que seria la diapositiva següent, tenim els 2 temàtics de B1, que serien el d'audiovisual i el de presentacions multimèdia, que per característiques del curs, del tipus d'activitats que tenen, els hem agrupat amb el de 70 hores, que seria el 020, el de B2 específic. I en aquest cas les dates, doncs també, començant 14 d'octubre, aquests finalitzarien el 17 d'abril. Ja gairebé a final de curs. En aquest cas també teniu les dates aquí de referència, que jo crec que no cal que les llegim, però tingueu en compte això, sobretot els temàtics 011 i 015 que segueixen aquest calendari i no el de l'anterior. Ho dic més que res perquè hem de revisar, em sembla, el que teníem posat al guió d'inici que coincideixi amb els calendaris aquests finals. Maite, la Concepció preguntava si el 22 de març era correcte. El 22 de març respecte a què? Suposo que és... Espera, que miro... La finalització per als participants dels cursos específics, el de 50 i 60 hores. Sí, és que mirat no és Setmana Santa. No sé per quin motiu preguntava si era correcte 22 de març. És un curs de 60 hores. Hem fet un torn únic que comença el 14 d'octubre i acaba al març o a l'abril, depèn de la durada d'hores. Correcte. I per això acabem el 22 de març, que és una setmana abans de Setmana Santa. Sí. Una. Una setmana abans de Setmana Santa, sí. És just això. Passo diapositiva, Maite? Sí.
Pel que fa a les dates, ara passem ja al rol de les persones formadores. Llavors, els que ja sou veterans, just aquesta diapositiva no l'han variat. Crec que és important saber en tot moment què s'espera de vosaltres, que és el que com a equip de formació, com a àrea de cultura digital, estem demanant-vos a tots vosaltres. Les persones que sou més novelles i que no havien estat mai en cap de les nostres trobades, com aprofitarem per fer-vos una nova trobada d'aquí una setmana. Llavors, amb això ja aprofundirem més. En definitiva, què és el que volem? Que sigueu les persones d'equip de formació que estan a casa, cadascú a la seva casa, però que estan fent un curs de formació que és del Departament d'Educació. Per tant, com a Departament d'Educació, sou una cara visible, de manera que s'espera de vosaltres el que aquí posem, no? Doncs actuar de manera proactiva, posant en marxa totes les tasques, saber comunicar per escrit, naturalment, sense errades. Qualsevol dels vostres missatges han de ser el més cordials però formals, vull dir, no hem de perdre allò de la compostura en aquest sentit. Això, saber també quins són els protocols, tenir aquesta empatia però no deixar de tenir rigor a l'hora d'avaluar i, en tot cas, seguim recomanant aquest enllaç que posem aquí i que, com us dic, ja amb això aprofundirem una miqueta més la setmana que ve. Seguim. Llavors, sí que això, per als que teniu coordinador i per als que no teniu, saber què és el que podeu adreçar a un costat o a un altre. De fet, com a equip de formació, no ens heu d'adreçar directament res, no heu d'escriure a Formació CD, sinó que tot va per aquest espai de coordinació que tenim aquí a l'enllaç. Recordem, els que tenen coordinador, ell és la persona que media entre els formadors i l'equip de formació, i els que no teniu, aquests que estàveu 1, 2, 3 persones, llavors el millor que podeu fer és, primer, en el vostre grup, amb el vostre fòrum de formadors intern que teniu a dintre de l'espai de la formació, del vostre curs, doncs mirar a veure què, i un ho pot posar perfectament a dintre de l'espai de coordinació, la pregunta, el comentari, el que sigui que tingueu. En comptes de rebre-ho per 3 persones, que sigui una. De fet, totes ho podreu veure. Penseu que en el fòrum d'aquest espai de coordinació nosaltres hi som cada dia. Cada dia intentem solucionar tots els comentaris, tots els dubtes, tot el que tingueu. Per tant, aquí sí que és per a nosaltres aquest dia a dia que fa que us acompanyem tocant-vos gairebé, estant al costat de vosaltres. Per tant, sobretot, els formadors que tinguin el coordinador és aquest enllaç, però que també té, naturalment, potestat per resoldre molts dubtes que tingueu. Nosaltres som d'això i, com ja veieu, el coordinador, a més, també pot visualitzar tot el que vosaltres feu, inclús si algú té algun participant que no acaba de dir les coses adequadament o que no està d'acord, aquest coordinador pot visualitzar el que aquest participant hagi fet. Ell pot entrar als vostres cursos, no pot, i això ho saben tots els coordinadors, perquè sí que els coordinadors són bastant ja veterans, no poden respondre dins del vostre curs, perquè seria com una altra persona, no, sinó que
poden visualitzar i després us ho comenten a vosaltres el que sigui, no? Aquesta part també és molt interessant per donar-vos el cop de mà. Llavors, a l'equip de formació, també mitjançant l'espai de coordinació, aneu dient les coses que estan també errònies i que, com no teniu drets d'edició, ho faríem nosaltres. De fet, estem repassant absolutament tots. També us hem de dir que n'hi ha molts de nous, ja ho heu anat veient. Per tant, esperem que tot funcioni bé. També us hem de dir, ho estem repassant entre la setmana passada i aquesta. Ens queden 3 dies de revisió de cursos. Si vosaltres ho veieu i trobeu un enllaç que no funciona, doncs ens ho dieu. Però també, si no ho veieu, nosaltres estarem darrere. Ens els estem repassant tots. D'acord? Doncs, si seguim... Sí, a veure, quant a les avaluacions dels cursos de tots, de 20 hores, de 25, de 30, de 45, de 50, de 60 i de 70, poden tenir diferents modalitats a l'hora d'avaluar. Darrere de cada una de les avaluacions també esperem això, no? Que vosaltres ho feu amb molt de criteri perquè sou més especialistes del que és el contingut, el tema del curs, però que alhora també doneu un recolzament als participants. Quines modalitats ens trobem? Mireu, la primera, que ha anat canviant també al llarg dels anys, els fòrums, en la qual és el que us diem aquí. El formador ha de validar les intervencions individuals accedint a un botó gris que posa qualifica els usuaris i a partir de la finestra que surt al costat de la dreta del vostre espai Odissea, doncs allà teniu les opcions del desplegable. Important, el que hi ha en el desplegable és el que es registra en el qualificador, perquè el qualificador vosaltres tampoc no l'heu gestionat, sinó que el gestionem nosaltres, però sí que en el qualificador podeu veure tot el que tenen els participants. Com us diem, els fòrums, si voleu fer algun tipus d'aportació, l'heu de fer de manera global en el mateix fòrum, que sempre també va bé, si creieu oportú, tancar algun tema, algun debat que s'ha fet en el fòrum. D'acord? Alguns cursos, i cada vegada en tenim més, tenen els qüestionaris de mòdul. És a dir, que perquè els participants, que també el que sabem és que a vegades van directament a les activitats sense passar per als llibres de continguts, el que també hem anat fent són aquests qüestionaris de mòdul. Poden ser de 5, de 10, de 18 preguntes, això cadascú que els ha anat elaborant, els creadors dels cursos ho han anat pensant i creant les preguntes, però sí que nosaltres el que hem posat és que el número d'intents és il·limitat, perquè també durant un temps posàvem 5 intents i, clar, si no havien llegit els llibres ho feien d'una manera totalment aleatòria i llavors amb 5 intents no hi havia prou. Al final hem pensat, els posem il·limitats, però també passen al qualificador, de manera que han de provar les preguntes d'aquests qüestionaris. L'aprovar normalment no són 5, sinó que és 8, o inclús hi ha algun curs que vam decidir que seria 10, o sigui, aprovar al màxim, perquè només hi havia alguns 5 preguntes i vam dir no, cal que totes les preguntes siguin correctes per poder donar com a vàlid aquell qüestionari. D'acord? El gran gruix són aquestes tasques que són individuals i que, depèn del curs, poden ser de text, poden ser un vídeo o un enllaç al dossier inclús. Per tant, el formador el que cal fer és que les revisi i les avaluï. Com ho fem o com ho heu de fer? Teniu un desplegable on teniu fet, no fet, cal revisar. Normalment s'utilitza el fet i el cal revisar. El no fet ens serveix per tot el que és el còmput
del qualificador, per tant, se suposa que no posareu no fet, en tot cas serà un cal revisar si algú ja l'ha lliurat, no? Val. Això per un costat, però alhora sí que us demanem que feu aquest missatge personalitzat on s'exposi que el participant, primer, ha assolit el que el mòdul se li demanava, la tasca se li demanava i, naturalment, ressaltant els aspectes positius, però alhora, si cal revisar, doncs és allò, orientar-lo una mica cap a on ha d'anar per poder donar per superat el curs. Això sí que és important perquè, a més, nosaltres que tenim accés absolutament a tots els cursos, a vegades hem rebut alguna queixa, però tranquils, alguna queixa d'algun participant que ens diu és que el formador no sé què, no sé quantos. Però aquest formador nosaltres, com anem a veure què és el que respon, normalment, i ens sap greu dir-ho, però qui no té raó és el participant, perquè la confiança que us tenim els formadors és excel·lent i perquè responeu. I normalment és això, qui no té raó és el participant. Però és això, nosaltres llavors llegim el que vosaltres dieu i veritablement ho feu molt bé. I a nosaltres ens serveix molt bé perquè us recolzem en tot el que un participant diu. Doncs això són les tasques i només ens queden... Ai, quants cors, per favor! Quina passada! Projectes. Els projectes no tots els cursos en tenen, però és això, no? Els projectes sí que és el recull de tot el que vol, de tot el que... M'esteu fent ara perdre el sentit, Val. Els projectes, és això, han de recollir tot el que és els objectius del curs i, per tant, han de ser el més real possibles, perquè els cursos són molt del treball a l'aula i el que volem és això, que s'acostin molt, que el que us diguin siguin el més real possibles i perquè es puguin implementar en algun moment. Sobretot això passarà amb els acreditables. Les situacions d'aprenentatge que facin han de ser molt reals. I aquí faig un apartat per vosaltres. Nosaltres no agafem els formadors perquè siguin d'una etapa educativa o d'una altra. El valor que hi ha també en aquests grups de cursos és que hi ha gent que sou d'infantil i de primària i alguna gent de secundària, inclús hi ha persones que sou d'FP. El fet que ho pugueu també parlar entre vosaltres amb aquest fòrum amagat que hi ha dintre de cada un dels cursos, també a vosaltres podeu senzillament compartir-ho i aprendre del que hi ha en una altra etapa educativa. Llevat del que és el d'infantil, la resta podeu compartir tot el que vulgueu o allò que un no se sent segur, un que és d'infantil, m'està demanant no sé què d'FP, i algú que sigui de secundària li podrà donar una mà dintre mateix del mateix curs. I a l'inrevés també, algú de secundària o d'FP que facin una pregunta més adreçada cap als de primària, doncs naturalment ho poden compartir i segurament arribareu a unes conclusions molt, molt bones i això us afavorirà també a vosaltres. Val, doncs... Hauríem d'anar una mica més de pressa perquè ens queden moltes diapositives i poc temps ja. Val, doncs l'última en aquest sentit és la següent, que és aquesta, que sapigueu que al final de tot hi ha aquestes enquestes de valoració. No us preocupeu, ho explicarem més al tancament de tots els cursos que us enviarem més endavant, tal com ara sortirà amb alguna diapositiva. Doncs vinga, seguim. Bé, doncs anem a parlar del cicle de curs en línia, és a dir, què és allò que hem de fer com a persones formadores
de cara al curs i quina és l'atenció que esperem que li doneu a aquests participants. Aquelles tasques que vosaltres heu de fer a Odissea, que no parlarem de les tasques finals, però llavors ja us enviaríem una altra presentació on ja us explicarem amb més detall les tasques finals que no són aquestes, d'acord? Llavors, previ al curs, ara mateix el que us demanem és que tingueu actualitzat el perfil d'Odissea amb la vostra fotografia perquè les persones participants us puguin reconèixer, d'acord? I llavors entrar al curs, d'acord? El més important, entrar-hi. Si no hi podeu entrar, missatge formació cd, @xtec.cat. Llegir els llibres de continguts, mirar quins són els enunciats de les tasques, perquè heu de poder resoldre tots aquells dubtes que vagin sorgint, tant en com es fan aquelles tasques que es demanen, inclús mirar les preguntes del qüestionari per si en algun moment us preguntessin alguna cosa i també els continguts que s'ofereixen en aquell curs. Pel que fa a la visualització, no us espanteu, ja us aviso per si de cas algú ens envia algun missatge. Aquest matí, quan ens hem aixecat, Odissea hi ha un plugin que ha fallat en la disposició de la informació, és a dir, no es poden veure en mosaics. Llavors, tampoc sabem què passarà un cop s'hagi restablert. Podria ser que hi haguessin coses que s'haguessin perdut, com alguna informació de la barra lateral. No creiem que afecti per res als llibres i a les tasques, però sí que potser hi ha coses que es mouen, no podem dir res sobre això, i si ja ens envieu un missatge, doncs no cal. Vull dir, ara mateix els cursos estan en format temes, si entreu, que és anar fent scroll i anar veient tota la informació que hi ha. Llavors, de les primeres coses que fem de cara als participants, un missatge de benvinguda. Teniu models en el fòrum de coordinació o, si no, els vostres coordinadors i coordinadores us posaran models en aquest fòrum intern, que si no hi ha fòrum intern no us preocupeu, que el tindreu posat ben aviat. I bé, en el missatge de presentació doncs, també hi podeu posar una mica de què tracta aquest curs i quants mòduls té, quan comença, quan acaba, i també els podeu redirigir a les guies, que allà ho tenen explicat amb els diferents apartats. Quan obrim mòdul també fem un missatge, que vindria a ser també una explicació breu de què tractaran en aquest mòdul, les tasques que se'ls demana i la temporització que està recomanada per fer-lo. Si passem de diapositiva, només en el cas, perquè clar, tenim moltes tipologies de cursos. Aquells cursos que sí que són més llargs, doncs clar, hi ha una sèrie de tasques que haureu de dur a terme. Això sí que és per tots, encara que posa al final del primer mòdul, que en el cas dels de 20, 30 hores o 25 hores no és exactament al final del primer mòdul, sinó passats 15 dies revisem aquelles persones que no han entrat mai i els enviem un missatge recordant-los que el curs ja ha començat, que tenen a la seva disposició a la barra lateral o a la guia aquell formulari per donar-se de baixa i fer una baixa comunicada, d'acord? Si continuem, això només és en el cas d'aquells cursos que tenen l'obertura progressiva, d'acord? Doncs anar revisant que ningú es quedi enrere, bàsicament, d'acord? Anar resolent els dubtes. Clar, cada vegada que anem obrint més mòduls tenim més dubtes a resoldre, o no, depèn, no? Però llavors hi ha més fòrums de dubtes que hem d'anar a resoldre, tant el que està a dalt de tot, que és la consultes generals, com els de mòdul, que llavors les persones participants hi posen aquells dubtes que tenen a veure amb els continguts o amb les tasques que es demanen només en aquell mòdul, d'acord? Bé, i llavors els missatges que feu en els anuncis també són molt útils perquè els arriben directament en el seu mail i per si de cas s'han perdut, han deixat de connectar-se, doncs els recorda que el curs està en marxa, que acabarà un mòdul, que en començarà un altre, d'acord? Al llarg del curs que hem d'anar fent? Dinamitzar fòrums en el cas que sigui necessari, d'acord? Intentem, sí que us demanem, aquí sí que perquè clar, quan una persona es posa a treballar, resoldre el dubte 24-48 hores perquè no perdi el fil, que potser vol seguir treballant i que no es quedi trabat o travada, d'acord? Intentem avaluar amb rigor i criteri, d'acord? I llavors també us recomanem que vosaltres us podeu organitzar com vosaltres vulgueu, però la nostra recomanació des d'aquí és que no us deixeu de revisar totes les tasques al final,
també perquè tindreu molts missatges de les persones participants dient què passa, que no m'ho has revisat. Per tant, tot allò que pugueu anar avançant, tant en les correccions com en respondre dubtes, serà millor per vosaltres, d'acord? I pel que fa a les retroaccions, doncs també us demanem que siguin una mica elaborades, no? És a dir, que intenteu donar-li, explicant aquells canvis que voleu que apliquin, donar-li aspectes positius d'aquella feina que ha fet, parlant d'allò que ha anat assolint, d'acord? De tota manera, a la reunió que tindrem el proper dia dijous, això en parlarem amb més profunditat. Aquells que ja heu fet cursos fins ara, doncs ja en teniu molta experiència i ja sabeu de què us estem parlant. Ja estic, Pitu. Si vols passar la diapositiva. Aquesta era l'última, eh? Aquesta no l'has dita? Ai, disculpa. Potser sí? D'acord, disculpa. No, llavors estava a l'anterior. Quan ja arribem al final, no? Quan ja s'acosta la data d'acabament, que ja sabeu que per cada curs gairebé és diferent. És a dir, tenim aquí els cursos llargs, tenim els cursos de 50, de 60 hores, vosaltres calculeu-vos. És a dir, quan ja arribem cap al final, anem a mirar el qualificador. S'està registrant bé les notes en el llibre de qualificacions? Això és important. No només que ho mireu al final, que si ja veieu que si no hi ha un bon registre de les qualificacions en el llibre, ens ho feu saber tan aviat com sigui possible, d'acord? I també, quan hem demanat a una persona participant que revisi alguna tasca, no sempre la persona participant se n'adona que ha de revisar aquella tasca. És a dir, que sovint ha d'anar acompanyat d'un missatge de dir-li has de revisar aquesta tasca i a vegades es queden, sobretot en els cursos llargs, hi ha persones que obliden fer aquella revisió. Per tant, aquí sí que és important que com a persones formadores estiguem alerta de si encara ha revisat alguna tasca, si hem passat de mòdul i aquella tasca ha quedat pendent, d'acord? I llavors, missatges al final. Què hem de fer? Doncs recordant aquells aprenentatges que han fet, recordant-los que les certificacions i les acreditacions que no són instantànies, sinó que tarden un temps després del tancament del curs, perquè vosaltres encara us quedaran totes les tasques de tancament i fins que nosaltres no hem tancat l'activitat a GETAF no generaran aquests certificats que podran visualitzar. D'acord? Passo? Sí. Això ens ho expliques, Tona? El que passa és que no estava al micro. Només que sapigueu que a dintre de les guies de tots els cursos trobareu aquests conceptes bàsics sobre protecció de dades. A nosaltres ens l'ha fet la delegada de protecció de dades del Departament d'Educació i Formació Professional, la senyora Rosa Maria Parrilla, i creiem que dona idea del que a vegades es pregunta, perquè també veieu que hi ha cursos que hi ha audiovisuals, que hi ha àudios, que hi ha dades que segur que amb tots els cursos que heu estat fent de protecció de dades sabeu que cal demanar permisos i tot. Per tant, aquí tenim un resum a la guia de tots els cursos, aquesta infografia on hem recollit tots aquests conceptes que ens va passar la delegada de protecció de dades. I és important, tant accedeixen els participants com accediu vosaltres. I és interessant recordar-ho, almenys en els nostres cursos. A la següent, una de les altres coses que també ha canviat al llarg dels darrers mesos és tot el que és la part d'autogestió dels usuaris ISTEC. Llavors, alguns dels vostres cursos tenen el dossier digital, alguns altres poden passar mil i unes històries i algú pot tenir problemes amb el seu usuari. Doncs llavors, aquí us hem posat, més que res, per vosaltres tenir la informació. No s'obre aquesta informació, perquè potser a la vostra escola mateix també us ho estan preguntant. Sapigueu que dintre de l'Xtec, aquí a gestió d'usuaris, a dintre d'atenció de l'usuaris, hi ha ara tota una sèrie de desplegables conforme responen a les preguntes que hi ha en els literals i una d'elles és aquesta, no? Quin és el meu correu Xtec, com puc accedir? Doncs aquí explica les maneres que possiblement
pot trobar alguna resposta, però que, a més, van acompanyades de fer unes accions, que és aquesta fletxa que teniu en aquesta pàgina. Qualsevol problema que tingueu, i hem preferit posar-ho aquí, mireu d'acompanyar el participant en el sentit de que ho pugui resoldre ell mateix. No cal anar a l'àtom. Allò és de dir, és una cosa que no... No, tu pregunta-ho a l'àtom. No, encara podeu fer un pas entremig i és el que us demanem. Nosaltres també a vegades tenim moltes consultes dels participants i intentem resoldre-ho primer per aquí. Aquest i l'últim, si passes... Tal com estem dient, el que farem és convidar a les persones que no han fet mai, atenció, cursos telemàtics. Una cosa és que si heu estat formadors, perfecte, que també això ho hem estat mirant, però dels cursos telemàtics, si només heu fet un i ja fa un parell d'anys, o dos i també fa molt de temps, i creiem que, o un al primer torn del curs passat, nosaltres us convidarem en aquesta reunió virtual el dimarts vinent, que serà més aviat tècnica, mirant in situ el que són un curs, ja posats no amb la visualització que teniu ara, sinó la de mosaic, i a més també miraríem el GTAF, una mica per si no heu entrat mai o si teniu algun tipus de problema en fer-ho. De fet, esteu tots convidats, tots, perquè vull dir, el repàs que fem no s'obre a ningú. Per tant, per això ho hem posat aquí, aquest és una adreça del Meet, també per més de 100 persones, per tant, no cal que només siguem 30, si podem ser 100 i us interessa i voleu repassar alguna cosa, doncs endavant. I a més serà una que molt més específica, de manera que tot el que són pregs i preguntes ho podrem ja parlar-ho més amb aquesta segona trobada. I ja passa el Ricardo. Ara vaig jo. Aniré ràpid perquè ja passem quasi d'una hora i la propera reunió ja anirem més a poc amb això, però igualment. Tema administratiu. Aquesta infografia que veieu aquí, seguiment de la formació telemàtica, està a Odissea. Això és per als participants. Ells ho poden veure, els tipus de coses que poden passar dins del curs. És a dir, si no assoleixen el curs, hi ha 4 opcions. La baixa comunicada, que ara entro més, l'abandonament, no presentat o no assoliment. D'acord? Ells això ho poden veure, ara ho explicaré millor. Després, com funciona? El tema de la baixa comunicada és superimportant que ells ho comuniquin a través del formulari que tenen a Odissea, al curs. És l'única manera. És igual si a nosaltres ens entra per formació CD, em vull donar de baixa el formulari. A vosaltres, coordinadors o tutors, em vull donar de baixa el formulari. Qui no ho faci així no es constarà com a baixa comunicada. D'acord? Això els que ja porteu temps ja ho sabeu i ho tornarem a repetir el pròxim dia. Després de les baixes comunicades, què passa? Com teniu diferents grups, diferents durades dels cursos, no tothom pot fer les baixes comunicades fins al mateix moment. Llavors, aquí teniu, que com tindreu també al PowerPoint, tindreu, depenent del vostre codi tipus d'activitat, fins quan els participants poden fer la baixa comunicada a partir del formulari. Un és el 10 de novembre, 8 de desembre, 21 de desembre i 14 de gener. Això mireu quin codi correspon a cada curs dels vostres i serà fins a aquella data la baixa comunicada. Ni un dia més. Algú que a mi em digui, no, jo què sé, el 10 de novembre, el 12, no, ja no serà baixa comunicada. D'acord? Ara explico les altres opcions. Sí, si pots passar, Pitu. Gràcies. Llavors, com deia, si no han assolit el curs,
què passa? Baixa comunicada, que és el que acabo d'explicar. La baixa comunicada la portarem a terme nosaltres, diguéssim. A partir d'aquest formulari, nosaltres ho gestionem a Getaf, d'acord? Posem com a baixa comunicada. Les altres tres opcions, no presentat, abandonament o no assoliment. Això ja us ho explicarem també tant la setmana vinent com quan fem el tancament del curs, que us enviarem una altra presentació. Aquestes tres opcions sí que les heu d'incorporar vosaltres a Getaf, d'acord? L'altra no, la baixa comunicada ho veureu ja a Getaf i l'haurem fet nosaltres, ho haurem posat nosaltres. Però les altres tres ho heu de posar vosaltres. Llavors, quina diferència hi ha? No presentat vol dir que jo sóc un participant, que m'he inscrit al curs, m'han assignat al curs i no dic res. No dic res, no faig cap activitat, no dono senyals de vida. Aquesta, inclús li comuniqueu, el pregunteu per ell, no diu res. Aquesta persona serà no presentat. D'acord? Abandonament. Abandonament és, jo què sé, en una activitat que hi ha 6 entregues, per exemple, jo faig 3 entregues i no faig res més. He entrat a veure els documents, tot, però he fet 3 en comptes de 6. Aquesta persona serà un abandonament perquè no ha fet tot el que tenia que fer. I l'últim és no assoliment. Jo sóc una persona que faig totes les activitats que em toquen. Les faig totes, però no estan correctes. Per exemple, ho ha dit la Virgínia abans, que us ho ha posat. S'ha posat en ímpetut aquest tema. Imagineu-vos que esteu en l'última activitat d'un curs. I hi ha una persona que us entrega una activitat i no està bé. Està malament i l'ha de revisar. I vosaltres els hi poseu revisar o els comuniqueu. D'acord? I aquesta persona no fa aquesta revisió que vosaltres li heu dit. Llavors, aquesta persona en concret serà un no assoliment perquè hi ha una tasca que no ha completat. D'acord? És un exemple perquè s'entengui bé. És a dir, si jo no ho faig tot, si tot no està correcte i no assoleix el curs, això és el no assoliment. I el no assoliment vol dir que no certificarà en casos que siguin cursos de certificació. D'acord? I l'última cosa, que ja la resta ja ho direm en la pròxima reunió. Perdona, Ricardo, afegim amb això, ja que lliga, per això heu estat veient en el calendari que posàvem revisió dels cursos un cop acabat les diferents dates d'acabament. És perquè no passi precisament el que està explicant el Ricardo. Aquest no assoliment intentem que no estigui posat mai. O sigui, si una persona se li diu cal revisar i no ho fa, doncs al cap de 2 dies, ni que sigui aquella última setmana que hem estat posant en el calendari, de dir-li, sisplau, fes-ho perquè així assoliràs tot el curs. Vull dir, busqueu aquelles maneres perquè tota la gent acabi d'una manera totalment correcta en tot el que són les tasques, els fòrums, els projectes i tot. D'acord? Perdona, és que quedava bé aquí al final. No passa res. Això és important perquè ens han arribat. Sí, deixeu-me dir una cosa. No heu d'oblidar mai que el que estem els participants i nosaltres som companys de feina. Això no ho podem oblidar mai. Ricard, passo la diapositiva? Doncs sí, pots passar-la, però els dic una cosa. És superimportant això perquè ens ha passat. O sigui, hi ha persones, hi ha profes, que han fet la formació i pensaven que ho havien assolit i al cap de, jo què sé, un mes, 2 mesos, han dit, ostres, que no surt la meva certificació. Ho anem a mirar i tenen una tasca a revisar. Anda, no m'havia donat compte. Doncs això és el que deia també la Virgínia abans, d'acord? Vale. Passem, documentació a lliurar. Aquí me'n vaig al meu terreny. És superimportant tota la feina que feu, però és important la documentació, d'acord? Llavors, quina documentació rebreu que heu de firmar vosaltres? Primer de tot, intentarem que aquesta... Ara ho explico bé. Intentarem que aquesta documentació la rebeu
o aquest final de setmana, divendres, per exemple, o dilluns, dimarts. Això esperem. És a dir, si veieu que divendres no heu rebut aquesta documentació, no us preocupeu, us arribarà. Ara, si no us ha arribat, jo què sé, d'aquí 2 setmanes, llavors sí que hi ha pogut haver-hi un error, però que no us preocupeu, si divendres no està, estarà dilluns. Vale? Esperem que sigui el més aviat possible. Llavors, documentació. Vale. Com són diferents cursos, no explicaré pràcticament el motiu, però no tothom rebrà la mateixa documentació a firmar. Vale? Hi ha alguns de vosaltres que només rebreu l'acceptació, que és el quadre de la dreta, que correspon als codis tipus que hi ha al damunt, i hi ha uns altres formadors que rebreu 4 documents. Vale? L'acceptació, declaració de compromís de pla de recuperació, transformació i residència, model de sessió de dades i el DACI. Vale? Això només perquè ho entengueu. Depèn una mica del fons del qual depèn aquesta formació. Si és MR, rebreu tots aquests documents i si són altres fons, només l'acceptació, només perquè ho sapigueu. Vale? És a dir, si sou vosaltres, que sou amics, companys, ostres, a mi m'ha arribat només l'acceptació, a mi els 4, que sapigueu que cadascun té un motiu de per què és un o són 4. Vale? Aquests documents els rebreu a partir d'un mail, que dintre del mail hi haurà un enllaç i quan cliqueu a l'enllaç us crea una carpeta i a dins d'aquesta carpeta hi estan els documents que heu de firmar i pujar firmats. Vale? Això no us preocupeu, que ho tornarem a explicar i les vegades que faci falta el pròxim dimarts, i si teniu algun dubte ens truqueu o escriviu a Formació CD. Ja sé que els que sou novells, això ara sembla una mica de què m'està dient, però és super senzill, ja us ho tornarem a explicar. Vale? Sí, passo? Sí. Vale. Documentació a lliurar, que era exactament això, més o menys. Vale? Aquesta diapositiva és l'explicació que acabo de fer. Vale? Rebreu un mail amb el link, dintre del link hi haurà una carpeta amb la documentació assignada. És pràcticament això. No ho vaig més a poc perquè ja porta una estona. I l'últim, hiperimportant. Això també, quan enviem el PowerPoint del tancament del curs, ho tornarem a explicar. Al final del curs, nosaltres necessitem que vosaltres ens lliureu 2 documents, la memòria del curs i l'acte del curs. Ja us explicarem com es crea cadascuna, com es fa, però que així us aneu tenint en compte això, que seran els 2 documents que fan falta. Per què fan falta? Perquè si jo no tinc això no cobreu i ja està. Sí, superimportant. No, ara no en broma, però ja us ho explicarem, però ens farà falta la memòria i l'acte. Si no tenim això no podem fer el pagament del curs. D'acord? El glosari el passem i això... Tens el micro apagat, Tona. Sí, senzillament és dir que sobretot signeu, tal com deia ara el Ricardo, naturalment signatura digital, que tothom en té. Els que tingueu els cursos que dèiem acreditables, sabeu que se'ls demana un dossier. Si vosaltres no heu entrat mai, doncs podeu fer l'exercici que teniu tots i a més ho hem actualitzat, el que és com crear, com entrar al dossier, el que li diríem el portfoli, i com crear una categoria i com crear un article, posant motius multimèdia i tot el que sigui. Ho teniu en els acreditables, ho teniu o bé en un llibre o bé separat. Us recomanem que també feu aquest exercici vosaltres i sobretot el que ja dèiem al principi, que llegiu els materials, les activitats i feu vostres aquests continguts. Molt bé, per acabar entrem al torn de preguntes. La Concepció feia una pregunta que li he demanat que la fes ara en el torn de preguntes. Concepció? Hola? Hola, és que estic desplaçant-me. No sé si m'escolteu. Sí. Hola? Sí, escoltem. No, una pregunta. Quan estàvem parlant del tema revisions, un participant pot enviar 4 revisions o 5 de diferents mòduls a l'última setmana?
A veure, hi havia hagut formacions que això ho permetíem, perquè eren formacions obertes, tot estava... Podien entrar en qualsevol moment, vaja, que eren les càpsules. Amb les formacions més formals i que hem obert els mòduls... S'ha ido. Amb una temporalització completa. Sí? Vale, és que a mi me semblava que això es havia canviat i per això preguntava per tenir-ho clar. Bueno, s'ha canviat perquè quan fèiem les càpsules, que eren les CUDIs i les macrocudis, això sí que ho permetíem perquè, primera, no eren 4 mòduls. Simplement era un mòdul cadascuna i hi havia gent que podia entrar al final de tot i, per tant, podia fer totes les tasques al final de tot. Però en un curs on hem posat una data d'inici d'un mòdul i una data final d'un mòdul, d'entrada no hauria de ser. Sí, és donar uns 15 dies perquè facin la revisió i ja està. Sí, a menys que això que et deia, que el participant et digui mira, és que jo tinc aquest problema i fins tal data no podré i tu li acceptis. Vale, d'acord. Merci. Vale. Alguna pregunta més? A mi m'agradaria aclarir un moment, disculpeu, que és que he respost una pregunta però no sé si s'entén. L'Enric Margalef ha preguntat si l'A120 no té temporització. Aquest és el complementari del B2 i en tenir 20 hores està tot obert. L'he respost però no sé si ho entén. I hi havia algú que preguntava el T165, aquest és el curs d'iniciació a Python. I com que no utilitzen dossier, no té això al que es referia la Tona abans. Vale. Qui més ha aixecat la mà? Jaime? Hola, m'escolteu? Sí. Sí, mira, això és per al Ricardo, perquè ara no sé si és una mica individual la pregunta, però ara que has dit que hem d'entregar al final la memòria i de més, no sé si jo vaig fer el curs del B1 del segon torn i encara no he cobrat i ara estava dubtant. Ostres, a veure si hi ha alguna cosa que no he entregat en el seu moment o alguna cosa. Del segon torn? Sí, del B1 del segon torn. Estarà a punt. Vale. Igualment, digue'm que ho revisaré, però no, ha d'estar tot bé. No, que la meva coordinadora també em va dir que ja tampoc havia cobrat, però clar, ara... No, és que encara no estareu, oi que és? Vale. Però igualment, digue'm el nom que... És que veu acabar el mes de juny, hi ha les vacances pel mig i... El 14 de juliol, perdó, fins al 14 de juliol o així no es va tramitar, diguéssim, el pagament per gestió econòmica. Vale, però si hagués faltat alguna cosa ens hauríeu avisat, no? Sí. No et preocupis que t'hauria trucat 40 vegades. Vale, doncs llavors ja està. Vale. Merci, No res. Vale, Paula? Hola, se m'escolta? Sí. Sí. Mira, jo és que vaig fer la formació a juliol, va acabar a final de juliol, i no tenia accés a la e-Valisa per fer l'entrega dels documents. Finalment, em vau dir que els entregués per mail, signats, no va passar res, però com puc demanar aquest accés? El de Valisa? Sí. Tu ets de pública o de concertada? De concertada. Vale, ho hauràs de fer per correu electrònic. Sí. Vale. Vale, perfecte. No et preocupis, ho fem per correu i ja està, no hi ha problema. Vale, és que jo vaig dir, ostres, com que és a final de... O sigui, que estem ja a l'estiu, era el 30 de juliol, tal, digo, vale, aquí sí que estic una mica perdura, digo, però ara que tinc temps, digo, he de demanar d'alguna manera. Vale, gràcies. Gràcies. Xavier Barberà. Sí, bona tarda. Respecte al calendari, vaig ser formador del curs passat del B1 i aquest any també ho soc, i la veritat és que costava molt que els participants seguissin el calendari establert. I aquest any, que és un pèl més llarg, llavors això que hem dit que si no l'entreguen a temps no s'hauria d'avaluar, ho veig un pèl complicat. Però suposo que aquí anirem fent amb la coordinadora i acabarem gestionant-ho. I després un tema que em preocupa una miqueta és el tema de la IA. Veiem molts participants que entregaven la tasca tal com
ho dona la IA, allò, amb molts puntets, separadet. Clar, no li podies dir que ho havia fet la IA perquè no ho pots demostrar de cap manera, però a la vegada veies que el format no era molt bé com havia de ser. Més que res, si havien pensat com fer això o és el que hi ha i hem de gestionar-ho com podem i ja està? De moment hem de gestionar-ho com podem. El que sí li pots dir és sembla que això s'hagi fet amb IA. Les maneres de treballar amb la IA no les desperdiciem, vull dir, no diem que no, però hi ha moltes maneres de fer-ho. I llavors sí que copiar i enganxar no seria l'adequat. Li hem de donar missatges d'aquest tipus. En tot cas, pots elaborar-ho millor o pots adaptar-ho millor, però no facis un copy-paste, perquè això és el que faran els teus alumnes. O sigui, hem de donar missatges d'aquests. La IA no la farem fora. No la farem fora. Ja, entenc. Més que res això, que intentant això, gestionar-ho dient intenta que el contingut sigui propi i anar intentant passar-ho així, no? Bàsicament. Exactament. Exacte, avisats estan. I per això també no totes les tasques són textuals, sinó també fem que hi hagin de vídeos, d'àudios, perquè el vídeo en principi és perquè surtin ells, no perquè surti qualsevol altre assistent, no? Però, de fet, és una cosa que tenim sobre la taula. El que passa és que ara per ara tampoc no tenim cap solució llevat que hi hagi com una personalització més d'aquestes tasques. I això ho hem de meditar bastant abans de posar-ho en els cursos. Perfecte, gràcies. Sí. Hi ha una cosa que és molt important, és la coordinació entre els formadors, perquè amb la coordinació a vegades hem trobat casos de plagi o de fer una tasca conjuntament amb altres persones, diguem-ho així. Llavors, però això és feina que heu fet els formadors coordinant-vos bastant. Dient, mira, aquesta tasca no la veig clara i igual et surt un altre company que diu jo tinc una tasca que és idèntica o molt similar. Llavors, hem pogut descobrir casos de plagi que també són coses que hem de mirar d'evitar que facin. L'última, Cristina. Hola, perdoneu, que vaig pel carrer. A mi m'ha passat que, com el curs demanava evidències, alguna participant que era interina anava tenint diferents substitucions. Aleshores, sí que en aquests casos jo em vaig adaptar una mica, però tampoc sé del cert, perquè alguna vegada em deia, mira, a la meva escola no tenen pantalles o no podia entregar-me les evidències i jo li demanava que m'expliqués una miqueta més àmpliament com duria a terme l'activitat a l'aula. Mira, sí, Cristina, com que ets l'única que fas aquest B1 i en aquests moments també el que es poden trobar a les escoles és molt divers, parlem un dia nosaltres dues i et diré... Més que res, que la gent sàpiga, està fent el d'educació infantil al B1. Llavors, ja sabeu que hi ha diferents idees sobre què s'ha de fer amb la tecnologia d'educació infantil i, per tant, parlem entre les dues. Te truco al llarg de la setmana, Vale, gràcies. Cristian. Hola, bona tarda. Mira, ho estava escrivint al fòrum de consultes de coordinació, però mira, si tenim resposta directa, vosaltres ho sabreu ràpidament. Ens preguntàvem, aquests que tenim tants de tutors i que hi ha diversos grups del mateix grup amb diversos tutors, hi ha la possibilitat que puguem fer grups a dins d'un fòrum de tutors? És a dir, en el fòrum intern de tutors tenim dos grups. Tenim un coordinador, però estem tots en el mateix curs. Clar, jo tinc clar que en participants no podem fer-ho, però es poden fer grups de tutors? Sí, aquest estiu, Cristian, ja ens va passar, perquè els cursos d'intel·ligència artificial ja ens passa això, i ara justament ho estava comprovant. La cosa és que el que passa és que apareixeran dos fòrums. Hi haurà un fòrum que posarà Cristian i hi ha un altre fòrum que posarà Manel. Llavors, les persones formadores hauran d'anar al fòrum que li correspon per coordinador. I nosaltres, a més, agruparem aquests grups de tutors amb el vostre nom. És a dir, un grup per al Cristian i un grup per al Manel.
De totes maneres, Virginia, no avancis, acabo de decidir-ho amb Manel, a veure què creiem que és el millor. D'acord, així ho vam fer l'estiu passat. Fantàstic, gràcies. I el Manel diria que estava de coordinador. A veure què et diu ell d'aquest funcionament, d'acord? Gràcies. Vale, doncs fins aquí la sessió. Són les 18:24, 1 hora i 3/4 gairebé els que han entrat a 3:45, 1 hora i 25 minuts els que han entrat a les 5. Molt bé, us agraïm molt la presència. Recordeu que dilluns estigueu al cas, dimarts comencen els cursos i a mi m'agrada dir allò de i molta merda per tothom el primer dia de classe. Vinga, us escriurem aquesta setmana, els nous i enviant-vos aquesta presentació. Gràcies per estar-hi. Gràcies per venir. Per ser-hi. Adéu, gràcies.